són molts anys, decennis, segles, amb el mateix tipus de debat, és el prototip, és el paradigma del debat absurd i inútil. I, a més, en aquest moment és un debat hipòcrita. És un debat hipòcrita des del sentit de que, per exemple, hi ha mitjans de comunicació que es neguen a donar informació taurina posant valors com la vida, com la moral, com justificació de per què no donen informació dels toros. Aquests mateixos diaris porten informació, porten pàgines de publicitat sexual, aquests diaris fan negoci amb aquest tipus de publicitat i això és un símptoma més de la hipocresia. Hi ha molts més aspectes. A la història de la humanitat, la història d'Espanya, la història de Catalunya està plena d'exemples de que els poders polítics i els poders eclesiàstics han volgut acabar amb la festa dels toros. No és una cosa d'ara, és una cosa que ve de segles. No han pogut, ha sigut el mateix poble el que ho ha impedit. Els poders absoluts, els reis absoluts, l'església més anclada en postures absolutament negatives de l'ésser humà són les que han volgut acabar els toros. L'església espanyola que recolzava la Inquisició va voler acabar les curses de toros. Amb aquests exemples jo crec que el debat de toros sí, toros no només és absurd, sinó que és absolutament hipòcrita en una societat que quan estem debatint aquest problema estem segon a segon estan morint milers de nens a tot el món. Quan s'acabi amb tot això podrem passar a comentar que si els toros sí o els toros no. Molt bé, gràcies per la seva trucada. És una de les reflexions a través del telèfon que també s'ha dit aquí, també ha dit algun que altre telespectador, i que és un debat hipòcrita. Jo, per acabar, perquè queden 4 minuts per finalitzar el programa, m'agradaria fer aquesta pregunta a vostè, senyor Corrales. És cert, com diuen alguns, que es droguen els toros abans de sortir a la plaça? No, no és cert, no és cert. Els toros està perfectament controlat si hi ha una festa o una activitat humana en relació amb l'animal que tingui controls i que tingui reglaments, aquesta és la festa dels toros. Hi ha uns veterinaris, hi ha fins i tot la intervenció del Ministeri de l'Interior perquè els presidents estan regulats pel Ministeri de l'Interior i s'ha de controlar. Si de droga parlem de possible dopatge, quan un toro té potser una inflamació i se li dona una antiinflamatòria sota control i que després fins i tot es controla que quan passa la cadena alimentària hagi acabat l'efecte, i l'efecte és el desitjat com a un futbolista quan surt infiltrat per jugar. Això no és dopatge, és simplement medicació. Això està a l'ordre del dia, però és perfectament legal perquè està reglamentat. No hi ha aquest dopatge, és una de les altres fal·làcies que es diuen, com es diu que se li posen cotons al nas, que se li posa vaselina als ulls. Mai un torero es posarà davant un toro que no vegi bé. El millor torero de la història dels toreros es diu el rei de los toreros, Joselito el Gallo, de qui tothom deia que una banya de toro solament li podia agafar si el toro li llençava, de tan bo que era, li va matar un toro que no veia bé, perquè justament no li va veure i li va encantar. Alejandra em sembla que no està d'acord. A ver, yo voy a ser absolutamente sincera, o sea, no quiero ser una defensora fanática ciega. A mí, personalmente, yo no he visto, a mí no me consta que el animal haya sido drogado, tal. Lo que sí me consta, porque tengo todas las fotos de las corridas de José Tomás, todas con los cuernos afeitados. Tengo fotos de cuernos de José Tomás en primera mano, en primer plano, abiertos como una flor. Señor Corrales. Parlava de la droga, del afeitado, de totes maneres, podem parlar. Y está prohibido y es una manipulación, es dolorosa para el animal. No es dolorosa para el animal. Tengo una foto incluso chorreando sangre porque tiene nervio y se le ha limado hasta el nervio. A veure si parlem amb cert coneixement de causa. A veure si parlem amb cert coneixement de causa. Que sigui un frau, és un frau. I que els aficionats als toros lluitem contra aquest frau, que és a qui ens interessa, que no hi hagi aquest frau. No tots els toreros, de totes maneres. Però que vostè digui que l'animal pateix quan se li afecten les banyes, no és veritat. És com quan un es corta un ongle i va massa lluny. Es como un diente, tiene nervio. El cuerno tiene nervio y la uña no tiene nervios. A ver, por Dios. Molt fàcil, Carles, molt fàcil. Molt fàcil. Si vostè vol saber-ho, miri, los toros de rejones, les corrides de cavalls, reglamentàriament es tallen, perquè es diu un reglament que si no el cavall potser sortiria ferit. A vegades succeeix fins i tot amb aquest tall. Si vostè vol comprovar
Quan a un toro se li afeita això. A un toro de rejones se li afeita això. Si vostè vol venir amb mi, que es fa reglamentàriament el proper diumenge 18, veurà com se li tallen al toro les banyes per rejones i veurà com no pateix. No, perquè tendria que hacerlo por sobre mi Però és que jo li puc dir, llavors, el que vull dir és que la fal·làcia de dir que pateix, no pateix. El afeitado, un mal de la festa, que s'hauria d'acabar. M'agradaria parlar amb vostè, senyor Tibo, vostè que és de les Terres de l'Ebre. Sí. I allà tenim el xarnego. Això que fan a les Terres de l'Ebre amb els toros, vostè com ho veu? Doncs ja ho vaig plantejar políticament, Esquerra Republicana allà ho defensa. No, vostè, a mi no... I no políticament, perquè políticament se subvenciona, allà es paguen quasi 3 milions d'euros i els municipis també ho subvencionen i hi ha un monument... Perquè la gent està d'acord, evidentment. No, la gent no. Hi ha uns quants que estan d'acord, que són homes... O sigui, s'entén que la gent que governa allà està triada per la gent, que són homes, ja sap que els bous va lligat al masclisme. Vostè sap que els polítics no faríem una cosa en contra del poble, mai. Però vostè sap que va lligat... El bou va lligat als homes i de cultura masclista. I aquells que són caçadors i pescadors, etcètera. És a dir, i han fet un monument en posta d'un bou grandiós que han posat allí, inclús. Però el poble vol aquesta festa ja. No em parla del poble, em parla d'una certa gent i d'uns certs polítics... Jo veig moltíssima gent. No, moltíssima no. Ja li dic, dels 10.000 habitants que han en posta, n'hi ha 1.000 o 500 que van a córrer els bous. Aniré un dia a preguntar, un moment, sisplau. Senyor Sáez, un moment, no. Senyor, sí, té un minut, eh? Sí, no, miri, així de simple, és molt senzill, és molt senzill. Es tracta simplement de convertir, de fer que la tortura, que cap tipus de tortura, a cap ésser sensitiu que pugui sentir dolor, sigui un negoci. Ja està, és aquest el problema, és aquest el problema. És a dir, és aberrant que la tortura d'un ésser sensitiu, que pot sentir dolor, sigui un negoci i sigui un espectacle i a més es faci, evidentment. Jo l'he preguntat al senyor Tibo, les Terres de l'Ebre, perquè ens veu molta gent des de les Terres de l'Ebre, aquesta festa concreta, una festa popular, la gent... no ho és. La gent que va és sàdica i sanguinària. I imagini's una cosa, senyor Corrales, si jo ara a vostè li començo a mutilar el seu cos i li dic, no, però el tracto amb tota dignitat i el faig immortal i li faig un monument, vostè que em dirà, home, vale, molt bé, no em faci cap monument, no em mutili, és que pateixo. Clar, és obvi. Vostè, un gatet, un toro... No, és que el maniqueisme, és que aquest és el problema. Senyor Corrales, no tenim més temps. Ho fem moltíssim. No, però és que no tenim més temps ja per parlar res més. Senyor Sáez, moltes gràcies. Senyor Segura, moltes gràcies. Senyora Alejandra, moltes gràcies. Senyor Corrales, no tiene entradas per José Tomás, no tinc. Senyor Tibo, moltes gràcies.